A les 12 de la passada nit s'iniciava un camí cap al 20 de novembre, dia en què tindran lloc les eleccions generals i on es decidirà qui serà el nostre pròxim president del govern i els representants al Congrés dels Diputats i Senat. A Ontinyent es donava inici amb la tradicional pegada de cartells, on els 4 partits amb representació a Ontinyent van participar. Primerament, l'Ina Insa, junt a altres membres i afiliats del Partit Popular, van pegar els cartells de Mariano Rajoy i Esteban González Pons, amb la convicció de que són l'única solució a l'actual situació de crisi. Bé, jo crec que en esta pegada de cartells ja estem veient absolutament tot. És a dir, tenim un cartell del Partit Socialista en blanc i negre i tenim un cartell del Partit Popular en un color blau d'esperança, el blau que és el color del mar i el color del cel, que dona perspectives i oportunitats. Per la seva banda, els representants de la coalició Compromís recolzaren el seu candidat al Congrés, Joan Baldoví, qui deien que és necessari per tindre algú que demane pels interessos dels valencians. Per primera vegada els valencians anem a tindre un partit nacionalista en Madrid i passarem a ser majors d'edat. Del poble valencià tindrem un representant en el Parlament espanyol, que és on es decideixen les coses importants, on es juguen els nostres diners i on nosaltres, els valencians, per primera volta estarem. El candidat d'Esquerra Unida a les passades eleccions municipals a Ontinyent, acompanyat de la número 2, Paula García, demanaven el vot revolucionari per al seu partit. Jo crec que el 20 de novembre per a Esquerra Unida es presenta ple d'il·lusió i sobretot de rebeldia, que és el nostre lema que hem triat, perquè crec que la gent deu de rebel·lar-se davant de totes les agressions que en aquests últims anys està sofrint, està patint, i que els especuladors, els mercats, en aquest moment també es presenten a les eleccions. I es presenten a les eleccions disfressats dels 2 partits majoritaris. Després, els socialistes d'Ontinyent pegarien els cartells de Rubalcaba i l'actual alcalde d'Ontinyent demanava el vot per al PSOE, per a que no corrisga com en Ontinyent, on el Partit Popular els ha enganyat. Jo crec que es presenta una campanya electoral en la que per part del Partit Socialista va fer-se el que es fa sempre, fer propostes, explicar-les i tratar de fer entendre a la gent quina és l'eixida de la crisi, perquè l'eixida de la crisi passa per 2 vies molt diferents. La que vol el Partit Popular, que és la de retalls socials, o la que vol el Partit Socialista, que és la de no deixar a ningú en la cuneta. Per tant, hi ha 2 formes d'eixir de la crisi. A més, en el cas d'Ontinyent, jo crec que tenim un exemple molt clar. Quin govern mos ha robat l'hospital, que ha sigut el govern del Partit Popular, que odia els ontinyentins i ontinyentines, que no mos vol, que mos nega el pa i la sal, i quin govern ha pagat l'Echegaray, ha pagat el Palau de la Vila, ha pagat la reforma de Sant Domingo i ha invertit en Ontinyent més de 14 milions d'euros en una sola legislatura. Després, cada partit va seguir el seu camí per altres llocs de la ciutat, amb la pegada de cartells, el mateix que faran durant este cap de setmana a altres poblacions de la Vall d'Albaida.